Els esports electrònics és una nova activitat esportiva interactiva que combina una mica l'esport, si es pot dir així, i el món digital, que gràcies a la tecnologia ha fet possible que la gent pugui disfrutar veient grans competicions de videojocs. Els esports ja actualment mouen moltes coses des de la màxima competició, com aquí a Barcelona a finals d'any tenim el Nice One Barcelona, que és la major fira de videojocs del sud d'Europa i d'esports de competició. I amb l'ingredient que els esports, els esports electrònics, no han de per què passar en un lloc físic. Les competicions poden ser cada club des de les seves respectives seus i com és electrònic es connecten i competeixen. Al final el fòrum que té lloc el 15 i el 16 d'octubre a Barcelona, en una ciutat que ha sigut olímpica, jo crec que és tot el llegat que va deixar aquell gran aconteixement i que qui millor que el Museu Olímpic decideixi parlar dels esports com a una nova oportunitat o no, ja veurem com s'acaba definint el futur, que si els esports són efectivament esports o és més algo tecnològic. Espero veure-us a tots el proper 15 i 16 d'octubre a les conferències del Museu Olímpic, on tractarem sobre els nous esports emergents, si els esports han de ser un esport o no, gent del sector i gent poder que no tan favorable. Aleshores generarem un gran debat que esperem que us agradi i us podeu informar i crear una opinió de tota aquesta nova indústria.